Bon dia, gràcies a tots per assistir, gràcies Pep i gràcies als ponents que ens han precedit per aquestes presentacions tan interessants. Tenim el privilegi, el Maria i jo, de presentar-vos el projecte d'Arxiu Històric Santa Eulàlia. No sé si coneixeu Santa Eulàlia, nosaltres hem fet un vot de confiança directament i hem anat a utilitzar la seva web. Creiem en la tecnologia i creiem que tot funcionarà perfectament. Santa Eulàlia, per qui no la conegui, és efectivament una empresa dedicada a la moda de més de 200 anys de trajectòria a Barcelona. Vull destacar d'aquest projecte alguns elements. Penseu que estem presentant un projecte d'empresa que demostra que el patrimoni es pot rendibilitzar. Això ho trobem molt interessant. Penseu que és una empresa familiar, tampoc és un gran empori. Per tant, encara té més mèrit. Santa Eulàlia, no per res, però porta 200 anys recopilant un intensíssim i molt interessant patrimoni molt variat i que a data d'avui està rendibilitzant de manera molt concreta, reforçant la seva marca. Per què és important la marca per Santa Eulàlia? Penseu que és una empresa del sector de la moda. Aquesta és la seva pàgina web i fixeu-vos, és la web corporativa, avui en dia Santa Eulàlia, la podeu trobar físicament al Passeig de Gràcia, però també online. Té una botiga online, que és aquesta que estem veient, i fixeu-vos que ja directament en la seva pàgina web el que ens indica quan ens demana és, ens porta a veure, a descobrir Santa Eulàlia. Per què? Perquè per Santa Eulàlia aquest fons històric és importantíssim, li dona prestigi. Perdoneu. En la pàgina web veieu aquí mateix, Maria, si vols anar, una de les pestanyes interessants és la de la història de Santa Eulàlia. Com rendibilitza Santa Eulàlia aquest patrimoni? Doncs en aquesta pàgina que obrirem ara veureu que ja utilitza tota una sèrie d'elements, aquesta seria una imatge, una fotografia, però té planimetria, plànols, fotografia, tot aquest fons documental i històric ja l'utilitza per la seva comunicació. És molt important per Santa Eulàlia comunicar, efectivament, aquesta imatge de solera, de tradició. Em paro en aquest punt perquè vegeu, això és també molt interessant. Santa Eulàlia té un fons molt important d'història de la publicitat també. Això és un tríptic que s'enviava l'any 1920 a tots els seus clients per publicitar la col·lecció, no sé si era la col·lecció, feien 3 col·leccions o 4 a l'any, la de primavera, estiu i hivern, evidentment, i aquesta seria una dels tríptics que s'enviaven. Per tant, avui en dia Santa Eulàlia què ens diu? Aprofito tot el meu fons històric per donar-me a conèixer els meus clients, efectivament. Aquest és un altre dels fons molt interessants, interessantíssim. De fet, és un fons de cartells dels anys 1930. Vegeu quina meravella de cartells, quin relleu històric i quin relleu artístic que tenen. Per tant, és molt interessant i ells ho posen a disposició de tot el seu públic. I finalment, Maria, si vols tirar enrere un altre cop a descobrir, us explicaré l'origen del projecte també. Efectivament, Santa Eulàlia, com ens ha dit el Pep, ha celebrat el seu 175 aniversari. Aquest és l'origen de l'encàrrec que se'ns va fer. A partir de totes les actes que s'estaven preparant per aquesta celebració, es va preveure acabar de posar al dia aquest fons històric, que ja existia, aquest arxiu, i preparar-lo per posar-lo a disposició de tot el públic en general. Això era un repte i es va escollir, si vols baixar una mica més, els ensenyarem les fotos de la celebració que ja va tenir lloc, potser vosaltres ho vau veure. Es va contractar l'artista d'events i de performance Miralda, es va fer una miqueta, ell va preveure aquesta festa on fixeu-vos que ja s'utilitzen en tot, es va fer com una espècie de comitiva, un romiatge, des del punt on hi va haver la primera botiga de Santa Eulàlia, que era el Pla de la Boqueria, davant allà a la Rambla, fins a la seva localització actual, que està al Passeig de Gràcia. Es va aturar el trànsit, tota la comitiva va moure's per tot Barcelona, és a dir, per tota aquesta trajectòria, amb uns panons que veieu, uns estandards fets a base de, per un cantó eren retalls de patrons, patrons de pantalons, de vestits, del que sigui, i per l'altre s'utilitzava un element que estava ja en l'arxiu històric, un per cada any de la trajectòria de Santa Eulàlia, dels 175 anys, 175 patrons, i això és una altra manera de rendibilitzar aquest patrimoni, efectivament, es va poder utilitzar durant tota la festa. Si et permets, podríem anar ja directament a veure l'arxiu històric. Què ens va demanar Santa Eulàlia? Ens va demanar que féssim un arxiu que permetés tant el treball, és a dir, el projecte d'alguna manera cobria tant l'arxiu físic que existeix com l'arxiu en línia, perquè Santa Eulàlia és molt conscient i efectivament té una botiga de venda en línia, doncs aquest és un canal molt important.
Per fer això, us podeu imaginar que el que ha suposat és el treball interdisciplinar de moltíssims especialistes, tant en restauració, en instal·lacions, en descripció de moda, experts en fotografia, modistes, planxadores, de tot. Penseu que Santa Eulàlia té un fons molt variat i podem trobar-hi des de fons d'arxiu patrimonial d'empresa, de família, objectes, cartells, ja ho heu vist, bibliografia, premsa i també un altre plantejament que ha fet Santa Eulàlia, un altre dels projectes que han pres, és la recuperació de tota la indumentària, és a dir, dels models. Penseu que Santa Eulàlia ha fet durant molts anys de la seva trajectòria models fets a mida d'alta costura. El model fet a mida d'alta costura és un objecte que tu vens a un client. Per tant, aquests vestits estaven a casa dels clients o s'han hagut de recuperar en campanyes de donació o de recuperació. A data d'avui, Santa Eulàlia té peces de museu en moltes institucions, museus d'indumentària, aquestes col·leccions, i també una de pròpia força interessant. Això vol dir que hem hagut de treballar des de molts tipus de llenguatge. Es va escollir Coeli per què? Per la flexibilitat d'integrar tota aquesta varietat de col·leccions tan immensa, trobar un llenguatge per cada una, un llenguatge que més satisfés el client, perquè veieu que Santa Eulàlia ja té una idea molt clara, és la seva marca, és una cosa molt important per a una empresa i, per tant, va intervenir des del primer moment. Santa Eulàlia ens ha imprès a nosaltres, ens ha marcat la pauta de què havíem de comunicar. En això ens ho ha facilitat també, perquè no sé si vosaltres esteu treballant en projectes, però a vegades el més difícil d'un projecte, el més delicat, diria jo, és saber entendre el client, saber entendre què vol dir, què vol aconseguir i trobar els canals més adequats per satisfer-lo. En aquest cas, crec que Santa Eulàlia, treballant conjuntament amb nosaltres, hem aconseguit que aquest arxiu digital quedi perfectament mimetitzat amb la seva imatge corporativa i que doni rendiment al que vol expressar, tant pels seus clients actuals, que no coneixen aquest passat i que d'alguna manera s'ha volgut donar a conèixer, els passats, que sí que el coneixen i gaudeixen veient aquesta història que s'expressa i en la qual ells han participat, i també experts del món de la moda, recerca, etc. Per tant, tot això era difícil de compaginar. Crec que amb Coeli s'ha aconseguit bastant i, a més, trobar aquest lligam entre col·leccions tan diverses. A data d'avui ara la Maria us ensenyarà el que és l'arxiu digital de Coeli. No surt tot. Santa Eulàlia es planteja fer com una espècie de, diguéssim, una exposició parcial del seu fons, que pot canviar, a més, pot anar-la canviant en mesura que li interessi. A data d'avui veureu només el que s'ha destacat en el marc d'aquest 175 aniversari i, per exemple, a data d'avui no estan disponibles encara a la cerca de documentació d'arxiu. Però sí que també un altre dels encàrrecs que crec que s'ha complert amb Coeli és que cada fitxa de Coeli permetés al seu personal fer cerques i trobar amb facilitat tant els objectes en l'entorn de l'arxiu físic com a través de cerques, a través de la pàgina web corporativa oberta a tothom. I això és molt pràctic perquè el primer que ens van demanar el personal de màrqueting de Santa Eulàlia va ser bé, i d'això, de tot aquest fons, com el podem rendibilitzar? Per què el podem fer servir? Per tant, és molt important que ells hi puguin accedir, fer cerques, trobar aquell article de diari, trobar aquell paper d'embolicar de la botiga. Penseu que es conserva tot, s'ha digitalitzat tot, etiquetes, papers d'embolicar, la col·lecció de capses, des de la primera que es va fer fins a l'última que ha sortit ara, tot. Ho digitalitzen i ho conserven tot, i això ells en fan aquest ús. Bé, tenim una campanya, què tenim en aquest arxiu històric que ens pugui ajudar? Maria? I és així. Nosaltres hem gaudit moltíssim d'aquest projecte perquè hem vist un món que desconeixíem, no només de l'elegància, del glamour, sinó també de tot allò que significa treballar en una col·lecció d'indumentària. I ara la Maria, si em permeteu, continuarà ensenyant-vos algunes fitxes perquè pugueu veure com funciona, quin rendiment ens ha donat la plataforma Coeli per satisfer, ja us deia, les necessitats d'aquest client tan especial. Maria? Molt bé, gràcies, Carme. El que jo us explicaré una mica és la transició entre Coeli i la pàgina web de Santa Eulàlia. Cada fitxa que hem tractat a Coeli ha estat agrupada segons la seva tipologia, ja sigui de disseny, moda, del 175 aniversari, premsa, objectes. I el que es va voler reflectir en la web són totes aquelles peces més interessants o que tenen un valor especial. Aprofitant aquesta obertura d'aquest nou calaix a la web, es van obrir 9 destacats diferents, que són aquests que veiem aquí: moda, Santa Eulàlia als museus i col·leccions, fotografia de moda, figurins, cartells, disseny, mostraris, premsa i botigues.
Tot seguit us explicaré una mica en què conté cada destacat. El primer de tots fa referència a la moda i en ells hi trobem tota la indumentària que Santa Eulàlia ha anat preservant al seu arxiu al llarg de tota la història. Podem diferenciar tres tipologies ben diferents de procedència d'aquesta indumentària. La primera serien les sessions, peces que clientes han deixat només perquè es faci la fotografia, d'altres compres que l'empresa ha realitzat en empreses com Heritas, o la tercera i més important són les donacions. Durant la campanya del 175 aniversari es va realitzar una campanya molt potent de donacions i el que es va aconseguir és que moltes clientes donessin part de les seves peces. Aquí us poso un exemple de com es veu la fitxa a la web. És un vestit de nit, els creadors, totes són peces de Santa Eulàlia, però si coneixem el dissenyador també està especificat l'any, el material i la tècnica, la font d'ingrés, en aquest cas és una donació a un pertany, que és a Santa Eulàlia, i una breu descripció. Cal dir que per l'elaboració d'aquestes fitxes d'indumentària vam comptar amb l'ajuda d'un especialista, que és el senyor Casamartina, que ens va donar un cop de mà a realitzar aquestes descripcions perquè tinguessin un caire més professional, a detectar materials, teixits, que nosaltres no dominem tant el tema. El segon calaix fa referència també a moda, però són totes aquelles peces que, tot i ser de Santa Eulàlia, no es troben dins l'arxiu físic, sinó que estan dipositades en altres col·leccions, institucions, museus. Aquí us poso un exemple de la col·lecció tèxtil Antoni de Montpalau. La fitxa, com podeu veure, és la mateixa, però sí que s'especifica que no pertany a Santa Eulàlia, no la tenim físicament allà. El tercer destacat és el que fa referència a fotografia de moda. Santa Eulàlia compta amb un fons fotogràfic de més de 400 fotografies de temàtiques molt diverses. Una d'elles, i molt important, és la fotografia de moda. Com podem veure, podem trobar des de desfilades de moda, retrats de models, presentacions d'events. El certamen de Misa d'Algodón, que va tenir una importància durant diversos anys a l'empresa. El següent destacat fa referència als figurins, que en comptem amb més de 250 dissenys diferents. Podem veure que els primers són simples esbossos fets a llapis, que daten dels anys 50. Després comença a aparèixer ja una mica de color i alguna tela, alguna mostra del teixit que s'utilitza després per realitzar la peça, i al final ja tenim dissenys més elaborats amb diferents perspectives de la model. Com a curiositat, explicar-vos que d'alguns dels figurins que tenim al dibuix, com és el cas d'aquest vestit tan elegant, conservem també la peça física a l'arxiu. Això només com a curiositat. Després, parlar-vos dels cartells. Com ha dit la Carme, els cartells va ser una eina molt important a l'època. Tenim més de, si no m'equivoco, més de 50 models diferents de cartells que s'utilitzaven per presentar les noves temporades. Ara podem veure un anunci del Corte Inglés a la tele i sabem que comencen les rebaixes. En aquella època veiem el cartell i sabíem que la clienta sabia que ja podia anar a la botiga a provar-se les noves peces d'hivern, de tardor, d'estiu, etc. Els cartells, el que es va aprofitar és el disseny per transportar-lo en tipologies molt diferents, com per exemple són els fulletons, les invitacions, felicitacions, i la van realitzar artistes tan importants en l'època com va ser José Luis Rey, Joan Pere de Jordi o Henri Ballesteros. I també dic que els vam restaurar l'any passat o fa 2 anys. El següent destacat és el bloc de disseny. El bloc de disseny és el més heterogeni de tot,
ja que agrupa tipologies molt diferents. Aquí hem volgut guardar una mica de tot. Tenim des de catàlegs, fulletons, anuncis, felicitacions, factures, material corporatiu de l'empresa, que és curiós per veure una mica la trajectòria i la història de l'empresa al llarg dels anys. I ara passem amb el bloc dels mostraris. Els mostraris recullen mostres de teixits de cada temporada i l'acció que es va fer amb els mostraris, ja que eren molt interessants, va ser una campanya de digitalització. No se'n van digitalitzar totes les pàgines, ja que són bastant gruixuts, però sí que es va aconseguir digitalitzar aquelles pàgines més interessants. Us en posaré algun perquè veieu algun exemple. Per exemple, aquest hivern. Tenim la coberta i algunes pàgines interiors. Amb les teles que eren moda aquella temporada. El penúltim apartat del qual us parlaré és el de la premsa, on trobem des d'entrevistes, articles, reportatges, mencions a l'empresa, des dels anys 20 fins quasi a l'actualitat. Aquest és un calaix que no para d'actualitzar-se, ja que la premsa fins al dia d'avui l'empresa Santa Eulàlia segueix rebent molta publicitat en els medis. I per acabar, ensenyar-vos el destacat de les botigues, on s'hi agrupen fotografies de tots els establiments que ha tingut Santa Eulàlia al llarg de la història. Primer van començar, com ha explicat la Carme, al Pla de la Boqueria, es van traslladar posteriorment al cap d'uns anys a Passeig de Gràcia 60, on actualment estan a Passeig de Gràcia 63, i també hi ha algunes imatges de la botiga que van tenir durant uns anys a Tànger. És interessant per veure tant els interiors com els aparadors, com estaven decorades. Etc. I ja està. Dir-vos també que l'arxiu de Santa Eulàlia no és un arxiu tancat ni hermètic, sinó que està en una contínua fase de creixement. De fet, a finals d'aquest mes estem esperant per fer una sessió fotogràfica de més de 50 peces d'indumentària, que posteriorment seran públiques a la web, així com també estem esperant una càrrega de clipping per actualitzar tot el calaix de premsa amb aquests últims anys de notícies. I em sembla que no em deixo res més. Si em permets faré un apunt metodològic, jo soc arxivera, i em fa pensar el projecte de Santa Eulàlia també des del punt de vista de l'arxiu, amb aquest corrent actual que hi ha en l'arxivística, que és l'arxiu no és allò que fem després de 200 anys i ens posem a estudiar aquelles peces i busquem, sinó que en aquest cas és el propi protagonista el que està generant la notícia, que ja s'encarrega de decidir què vol arxivar, com es vol arxivar, què vol protegir el seu patrimoni, i ja l'estem integrant en l'arxiu històric. Tota la documentació, com diu ella, actual, va entrant constantment en aquest fons patrimonial. Tota la documentació, objectes, fotografia, filmacions de la celebració del 175 aniversari, per iniciativa pròpia de Santa Eulàlia, va passar directament a l'arxiu, es va registrar, es va documentar. Per tant, és aquesta actuació ja més conscient dels actors en generar el seu propi arxiu. I em feia curiositat de destacar-ho. Gràcies per la vostra atenció.